Com us dèiem en començar l'informatiu, avui ens acompanya a l'espai d'entrevista en Josep Molines, expert en desenvolupament. Bona nit, Josep. Bona nit, Txell. Què tal? Avui a la secció de persones i empreses parlarem de les claus per ser un bon líder al segle XXI. Ja vam tocar una mica el tema just abans de Nadal. Fem una mica de memòria i refresquem la memòria. Sí, sí. Quines van ser les 5 claus que vam comentar? Vam deixar-ho amb 5. Les 5 primeres, la primera era ser coherent. Si una persona allò que dius és allò que acabaràs fent. La segona, ser previsible en quant a comportament i a criteri. És important que les persones puguin preveure el que faràs o com reaccionaràs a una situació. La tercera és, vam dir que era l'actitud i la mentalitat positives. Volem persones, necessitem persones que s'enfoquin en les solucions i no en els problemes i que sempre vegin una sortida de les coses, no? Per tant, sigui aquest punt d'optimisme. La quarta clau era aquelles persones que no creuen en comentaris tipus això ja ho hem fet, això ja ho hem provat, això no és feina meva, aquest tipus de comentaris pues no els accepten, I l'última que vam parlar era que aquests líders no tenen por d'equivocar-se. Ni tenen por d'equivocar-se ni tenen por que els altres s'equivoquin, perquè en l'error hi ha l'aprenentatge, sense errors no creixem, no ens desenvolupem. Ho vam deixar aquí l'última vegada. Molt bé, doncs ara que hem fet aquest repàs, si et sembla, ens fixem en les altres 5 claus que completarien el perfil d'un bon líder del segle XXI. Quina destacaries en primer lloc? La sisena, un líder al segle XXI ha de tenir una mirada global. Ha d'estar alerta del que passa a l'exterior, no només a la seva empresa o en el seu entorn, sinó estem en un món global i, per tant, ha d'estar al dia del que passa al seu entorn, del que passa en el seu sector i d'alguna forma, ha d'estar informat. Per tant, ha de visitar fires, si fa falta, ha de visitar congressos, ha de llegir sobre els temes que calguin del seu sector, del seu àmbit, ha d'anar a xerrades, conferències, s'ha de formar contínuament. Per tant, ha d'estar en constant evolució i en constant aquesta mirada global, no? Estem en un món global i internet ens ho facilita molt, no? La setena clau és que han de ser persones transparents, Persones, això de que qui té la informació té el poder, això ja va quedar el segle passat, Perquè avui dia la informació la té tothom. Per tant, la informació ja no és un avantatge competitiu com a tal. Són persones que comparteixen, són persones, això, transparents i per tant, es guanyen a la seva gent i d'aquesta forma també. La vuitena és, són persones que estan preocupades pel clima laboral. O sigui, són persones que els interessa que hi hagi un bon clima laboral. I per què els interessa que hi hagi un bon clima laboral? Perquè quan hi ha un bon clima, quan les relacions són bones, quan és agradable estar a la feina, els resultats també són molt millors, no? Sembla una cosa lògica, però jo he arribat a sentir coses tipus, bueno, doncs ja em va bé que hi hagi un cert malestar entre uns i aquests altres, perquè es vigilen o perquè ja em va bé aquesta compensació. Coses que el sentit comú i la manera de fer d'avui dia és difícil d'encaixar, no? També avui dia hi ha molt de team building, no?, que el que es diu, per fer més pinya entre els equips, de feina... De fet, és una de les formes i fórmules per accelerar, per anar molt de pressa, el fet de crear un grup cohesió i crear, això que dius, no?, una bona comunicació, amb uns bons llaços, el team building, outdoor training, que es diu també, són activitats que uneixen molt i d'una forma molt ràpida, un cap de setmana poden tenir un impacte molt important, no? La novena és... La vuitena, no? La vuitena, sí, la vuitena anem... No, la vuitena, la novena, ara sí, ben escoltat. Molt bé, Txell. Sí, estem per la novena. La novena és que detecta i gestiona les persones tòxiques, o sigui... a tot arreu, a tot entorn, sobretot quan hi ha un grup numerós de persones, hi solen haver persones tòxiques. Tòxics ho som tots, d'alguna forma. Algun dia podem parlar de les toxines de les relacions, però tòxics ho som tots. El que passa és que hi ha gent que ho és amb excés, i això perjudica molt les relacions.
aquest líder o líder, aquesta líder del segle XXI no permet aquesta toxicitat i, per tant, fa alguna cosa, gestiona, eh? Parla amb la persona, canvia de lloc si fa falta, en fi, fa el que calgui perquè aquesta situació minimitzar-la. No? S'arremanga, no?, que diríem. Sí, sí, no ho permet d'alguna forma. La desena i última són persones que no estan preocupades per una mala notícia. O sigui, hi ha persones, hi ha líders o hi ha caps que es lleven al matí, llegeixen el diari o escolten una notícia i automàticament arriben a l'empresa i prenen alguna decisió, d'una forma una mica impulsiva. I aquest tipus de comportaments són molt perillosos. A més, de cara a l'equip, de cara a les persones, dius, bueno, a veure què, com es llevarà avui aquest o què haurà llegit. No? I això és un problema. I són persones, per tant, no estan preocupades per una mala notícia, sí que estan preocupades per una mala tendència. Si tu tens uns resultats de ventes dolents durant molt de temps, doncs segurament farà alguna cosa per reactivar la situació i per portar-la a bon terme. Lligar una mica amb el tema de que s'impliquen, no?, tant en l'ambient que hi hagi la feina com... Sí, però són persones que, d'alguna forma, les coses les encaixen, les reflexionen, les maduren i no prenen decisions impulsives. Si no, imagina't, estar en un equip treballant i que el teu cap o la teva cap es llevi avui i digui, ostres, han dit que la borsa ha baixat i per tant hem de fer això i hem de fer allò i hem de... O he vist aquesta tendència, per tant anem-ho a aplicar de seguida. Llavors això, bueno, jo he conegut alguns caps així i realment l'impacte que tenen els equips és força dolent. Abans d'acabar, avui ens has portat una revista, oi? Sí, avui voldria fer una recomanació, perquè realment el món empresarial, que és aquesta publicació que us vull recomanar, ja que estem a la secció Persones Empreses, és una publicació que molts coneixeran d'abans, que era un diari amb color salmó. Ara ha passat a ser aquest 2015 una publicació trimestral en revista i la veritat és que la recomano moltíssim perquè tant a persones com a empreses, com a empresaris, dirigents, hi ha articles del món de l'empresa, articles per persones que volen fer una MBA, per exemple, hi ha entrevistes a líders d'opinió, per exemple, hi ha una entrevista al Kilian Jornet, aquesta edició, hi ha xifres i dades sobre les empreses catalanes, bueno, en aquesta edició va sobre l'encaix de Catalunya al món. No? Per tant, parla amb molts professionals, molt bé, i la veritat és que us la recomano de totes, vaja. Molt bé, doncs ens quedem amb aquesta recomanació i la traslladem als espectadors. Molt bé. Gràcies per tornar-se aquí. A vosaltres. I fins a la propera, Josep. Vinga, adéu.